Bon dia, som els nens i nenes de quart B i ara us recitarem el poema del Pessebre del Record de Maria Àngels Ferrando. Esperem que us agradi. Si molesto, mala suerte, como tú, Els pastorets se reunien a la voreta del foc i a poc s'adormien i somiaven un poc. L'aigua de plata del riu, sense moure's del seu lloc, quan el fred era més viu, es glaçava a poc. I al cel de paper de seda, les estrelles que brillaven, si la nit era molt freda, a poc l'escalfaven. Hi havia un pallasset, amb els dos bous i l'arada, i a la vora del riuet una dona fent bugada. I els reis que anaven a peu i venien de l'Orient, sense por de la neu, s'acostaven lentament. I allà dins de la sabia, com mana la tradició, en Josep i la Maria bresolaven un nadó.